es converteix en foc, en llum, en, en desfiguració, en virtuts. Això és la glòria. I que això significa per tot arreu que la llum que surt d'aquí és dels sants. I la glòria de Bernini, el que em posen els sants, oi? És tota una cosa que va fer el Bernini així, per tot arreu és així, és com un esclat de llum. I el que has dit a la Mare de Déu també m'ha emocionat, perquè jo havia llegit la lògia de la saviesa. I aquest últim tros que vols deu saber. Jo sóc la mare del vell amor i de la veneració de Déu, del coneixement i de la sana esperança. Jo ofereixo tots aquests tots els meus fills, que sóc sempre amb els qui som els meus fills. Aquí som la Mare de Déu. Sóc sempre amb els qui Déu ha escollit. Bueno, jo crec que és amb això, és amb tothom, però bueno, sí. A mi m'agrada sentir que aquesta saviesa és la Mare de Déu, aquesta. Tal com tu has explicat. Sí, sí. Sí, encara no m'he deixat anar. Hi ha moments que et veus, profeta. És que també... Quan parleu del poble i de l'esperit del poble, aquí porto coses, eh? Perquè, esclar, és la lluita, llavors jo soc una mica sereno. Però hi ha un moment... El profeta és que hi ha moments que té aquest esperit, però no sempre, no? Sempre s'acudeix, és a dir, no, a vegades parla... No necessàriament. No és cert. L'esperit no està encadenada, el profeta. No és cert. És a dir, hi ha moments que són profètics o són... I no vol dir que no hi sigui, com diu ell, sí que hi és sempre, però es manifesta. No es manifesta, però es manifesta. De vegades l'esperit calla. Això vull dir, es manifesta. Perdó, ja davant de certes... Hi ha silencis impressionants, silencis profètics, eh? Aquí ens m'he deixat aquest cos que hem soltat. Jo pensava, profeta, vos pulsant i una vegada... Molt bé, molt bé. Bueno, i aquest moment de glòria, per continuar la missa, desapareix la matèria, desapareix l'ego, desapareix el cos, desapareix el nom, desapareix tot el que nosaltres aquí d'alguna manera atribuïm com el que jo sóc. O sigui que en el fons la frase que té de Sant Agustí, que tu has dit diverses vegades, que Déu és més essència que la nostra pròpia. Mi que jo mateix. Mi que jo mateix, no? I aquesta essència ja la tenim, que és l'esperit. Solament que quan estàs en glòria surt. Sí. I si no està com tapada per la matèria. No? La matèria es distreu. Ens distreu. I la matèria no és dolenta, perquè la matèria és energia. I si nosaltres veiem la matèria amb ulls d'energia, es torna gloriosa. I això, perdoneu, però una aplicació pràctica per mi són els nens petits. Que dona gust per als meus petits. Ui, és com ho deia ella. O els animalets. Traspuen una cosa que es transforma, s'interpreta per tendresa, o per encant, o per no sé què, tals menjaries. Uns ulls clars, una cosa. I allà està transparent la cosa fonamental. I encara no s'ha fet opaca. Encara transparenta. Per això Jesús diu, cuidau que no escandalitzeu aquests petits perquè els seus anys els veuen a Déu cara a cara. Està. Allà està tocant. Va, anem-hi pensant. Tot això. Mireu, vaja. Auriga, cotxer. Aurigues, cotxers. D'acord. No, és que diu aquella, la frase aquella, pare meu, carro i auriga d'Israel. Cotxer d'Israel, el que porta les regnes dels cavalls. El dirigent. Sí. El dirigent real. Què vols? No, el dobleu. Em vaig agrair així prou que dic a l'aigua. Molt bé. És que jo l'he acaparada. Diré que ens ho deu. De la bona infància. No, ja. Em sap que sí, ja. Ei, vine aquí. Són del mateix mar. I que quasi diuen el mateix, amb una diu, tot això que feu a un d'aquests petits, a mi m'ho feu. I en canvi un altre diu, tot això que feu als profetes, a mi m'ho feu. Tot aquell que donarà un vas d'aigua a un profeta, tindrà mercè de profeta. El que escandalitza un d'aquests petits, tal. És a dir, escandalitzar el profeta, escandalitzar el nen. És a dir, nen i profeta, són dues coses que van molt juntes. El profeta deixa com un nen, un nen gran. Una segona innocència, que diria el Pànica. Bé, fixeu-vos aquest final, que és divertit. L'esperit d'Elia va posar el seu fill, eh? Van sortir a rebre'l i es prostraran davant d'ell fins a tocar terra. Després li digueren, entre aquests servents teu hi ha 50 homes coratjosos. Recordeu que hi estaven abans mirats des de lluny.
podrien anar a buscar el teu senyor. Qui sap si l'esperit del senyor, que se l'ha endut en l'aire, no l'haurà llançat per alguna muntanya o per alguna vall. Que divertit, això. Ell respongué, no hi envieu ningú. Ell ja sabia d'on havia anat. Però tant el van importunar que finalment hi va accedir a enviar-los-hi. Van enviar-hi doncs 50 homes que van cercar Elies 3 dies seguits, però no el van trobar. Tots són 3, eh? Quan tornaren a prop d'Eliseu a Jericó, ell els digué, no us ho deia que no hi anéssiu? Va. Aleshores, aquí hi ha tota una colla de coses, per exemple, una vídua al capítol 4, que també no se li cava mai l'oli, com aquella que hem trobat i que vam trobar l'altre dia, la resurrecció del fill d'una xunamita, que una altra resurrecció. Sí, tot és igual. Exacte, hi va una multiplicació dels pans, guarició de Naaman, que és molt, molt sonada, aquesta guarició d'un senyor que era arameu, Eliseu captura uns arameus, aleshores tornen a ser Samaria, final de la història, Eliseu i Asael a Damasc, Eliseu fa un Jehú, conspiració de Jehú contra Jeroam, mort de Jeroam, i un tant de morts, mort de Jezabel, aquí mort Jezabel famosa, la Jezabel famosa mor aquí, després de moltes colles, extermini de la família de Cap, que es compleixen totes les profecies d'Elies, mort dels príncips de Judà, extermini dels adoradors de Baal, balanç del regnat de Jesús, de Jehú, etc. I ja no sé per on passa, sí, una mica més enllà, mort d'Eliseu i miracles pòstums. Pòstums vol dir després de mort, en el capítol 13. Aquí acaba, diguem-ne, la història d'Elies i del seu seguidor Eliseu. Però en aquells papers que us vaig donar, doncs, en el número 2 posa cites bíbliques indirectes i posa Malaquies 3. No sé si val la pena llegir-ho, aquí posa entre parèntesis el precursor, Elies vindrà en el dia del Senyor per evitar l'anatema, és a dir, per evitar l'escabetxina. És a dir, Elies té una devoció, suscita una devoció raríssima, única, en tot el que va continuar a l'Antic Testament, en el Nou Testament, en el cristianisme, en el judaïsme i en l'islamisme. No sé si us ho vaig dir l'altre dia, ja que en l'islam hi ha tot de coses, que les tinc totes. Si a algú l'interessa, ja tinc tot, una colla de cultes i de coses i d'ordres religioses islàmiques dedicades a Elies, etcètera, com els carmelites nostres, que anaven vestits com els sufís dels islàmics, els carmelites nostres. És a dir, perquè ho van copiar allà, que el Carmel ho van copiar de l'islam. Sí, és tota una història molt... És a dir, la història de l'esperit seria molt bonica escriure-la. Hi ha cosetes per aquí, coses per allà, estudis sueltos, no? Però seria molt bo escriure tot aquest teixit de coses que van per sota, van guiant tota la història, no? Bé, aquí diu Malaquies, el precursor, Elies, entrant al dia del Senyor per evitar l'anatema. En l'Eclesiàstic, que és una espècie d'enciclopèdia, capítol 48 o 11, hi ha un resum de la història d'Elies. Aquest Eclesiàstic va ser escrit cap al 400, per tant, 200 o 300 anys després. Llavors, en els evangelis surt molt sovint. Marc 9:2, Mateu 17, Lucas 19, Lucas 9, la segona de Sant Pere, Joan 1, 14, i a més en aquestes apareix el que deies tu, que és Moisès, Elies i Jesús en la transfiguració. La glòria, poso aquí jo, la glòria. En aquest paper que us vaig donar, que no sé si el teniu. No és aquest paper, no, és un altre. El de l'Elies, el profeta. La segona fulla. Sí, clar. Doncs, llavors hi ha la discussió de si Joan Baptista és Elies. La discussió si Jesús és Elies. No sé si recordeu que quan li pregunta Jesús qui diu la gent que sóc jo. Diuen, uns Elies, uns altres un profeta, un Moisès, uns altres un profeta. I vosaltres qui dieu que sóc jo? O sigui que estava, el d'Elies estava per ahí donant voltes, i segueix donant voltes, avui dia, almenys a mi. No sé si amb altre. A mi m'interessa molt. És a dir, que Joan Baptista és considerat Elies. Jesús considera Joan Baptista una reencarnació d'Elies. Ho diu descaradament l'Evangeli. Sí, és veritat, no és una altra història, però l'Evangeli ho diu claríssimament. Ha vingut Elies i l'heu matat, diu Jesús, parlant de Joan Baptista. El llibre de Jaume també en parla.
etc. Bueno, tal que, diguem-ne, Elies una miqueta està per tot arreu, que és la tesi aquesta de que l'esperit no està al final de la història, sinó més enllà de la història i present en cada moment de la història. Està. Els seus tentacles arriben en cada moment. I a més, en cada moment hi arriben a la manera del lloc on arriben. És a dir, que això és l'esperit de cada lloc. Però el que passa és que aquestes maneres, tots els que arriben a l'esperit a través d'aquestes maneres han de saber, esperit endins, anar superant les seves maneres per trobar-se amb els que venen d'altres maneres. I llavors arribes al verdader esperit. Si no, és un esperit local, per dir-ho d'alguna manera, o regional. Per ser l'esperit universal, i això, diguem-ne, és el missatge cristià. És a dir, la diferència entre tota aquesta part que hem explicat en llarg de l'Antic Testament i el Nou Testament és que es democratitza el que ell deia, l'esperit. És a dir, tots sou sants, tots sou profetes, ho diu així Sant Pere, traient-lo de Joel, que has dit abans tu, no? Tots els vostres fills profetitzaran, totes les vostres filles viuran, veuran somnis, tindran somnis. Els vostres vells i els vostres ancians, tots. És a dir, que la idea era que el cristianisme venia a ser com una espècie de rebentar el poble d'Israel, que passava a ser un poble sant i profètic i que invitava tots els pobles a ser-ne. I per tant, que era un universalisme de l'esperit, que és això que us deia, de passar a través de cada una. I l'error ha estat imposar el judaïsme al cristianisme, cosa que va passar als primers judaïsants, els primers cristians judaïsants. L'error va ser suprimir, per exemple, els paulins a Grècia, les religions gregues. Ho va intentar als fets dels apòstols, el sermó que fa Atenes, un sermó molt interessant, intenta arribar al cristianisme a través dels déus d'Atenes. I això és interessant. Però és només surt una vegada la Bíblia, això. Per una banda, doncs parla del déu desconegut que està entremig dels déus. Ell passa i va veient els déus i diu, hi ha un que és el desconegut, llavors ell s'aprofita per dir que aquell és el que ell venia a predicar. Això per una banda, però per altra banda, per demostrar com és aquest déu, no cita Bíblia, sinó que cita clàssics grecs. I en especial un poeta que es deia Erato, Arato. I aquest és el que diu, en ell vivim, ens movem i som. Aquesta frase no és de la Bíblia, aquesta frase és de grecs, de la saviesa grega. El qual és interessantíssim. Llavors hi ha una batalla que dura 4 o 5 segles, primer a Grècia i després per tot el proper Orient, que era tot hel·lènic, tot grec, oi? Sobretot Alexandria. Doncs una batalla entre l'esperit jueu i l'esperit grec. I aquesta batalla se salda fatal. És a dir, ni el jueu ni el grec del tot, una cosa rara, la Iglesia es queda amb el jueu, els literats, els filòsofs, es queden amb el grec, i es parteix la gent cristiana en dues coses, Roma també és despreciat, l'imperi romà, algunes festes se salven, però molt malament, i molt transfigurades i tal, i així successivament. Tot el que faran els missioners per tot el món en el segle XV i XVI, havia de carregar-se totes les religions d'allà, ja s'havia fet abans amb la religió grega, amb la religió llatina, amb les religions de celtes, les religions ibèriques, les religions escandinaves, les religions germàniques, les religions eslaves, tot això se va anar carregant tot. I s'ha fet un uniformisme, igual que el de Madrid. Madrid. Ah, Madrid. Igual que ho ha fet Madrid amb Espanya, doncs s'ha fet des del Vaticà per tot el món. I evidentment que hi ha excepcions. I excepcions grossíssimes. Els jesuïtes que van anar a l'Índia, els jesuïtes que van anar a la Xina, i els franciscans que van a Guatemala, i els jesuïtes que van anar al Paraguai, doncs aquests van intentar fer això que estic dient, però des de Roma va prohibir. Encara molts anomenats missioners tracten de contemporanitzar la liturgia i les creences del cristià. Sí, però només en plan d'adorno, Amb les seves pràctiques, diria, marinistes o... Sí, però només en plan d'ornat, molt poca cosa. És a dir, els dogmes, tot això, que eren tots catòlics. I llavors, de l'altre, doncs els timbals de missa i coses així. Sí, ja. Entens? Hi ha alguna cosa, hi ha capellans que ho fan d'esquena a Roma. Doncs clar, tots. No tots, no, alguns. No, que tots els que ho fan d'esquena a Roma, suposo. Sí.
que... Però inclús, per exemple, persones tan maques, tan enamoradores com el bisbe Casal d'Àliga, no obstant, llegeixes i encara és massa Vaticà, encara li falta... És a dir, per entrar al Brasil, primer de tot s'ha d'estudiar santeria, s'ha d'estudiar vudú, s'ha d'estudiar... T'has d'encarnar amb la Umbanda, la Macumba... És a dir, si no entres en aquest món, no entres al Brasil, és una invasió. Serà tot el respectuós que vulguis, tot el bonic que vulguis, però és una invasió. I és des d'aquestes coses que s'ha d'arribar a l'esperit i no fer-nos passar per tot el catòlic. I això és molt atrevit, això que us dic no es diu quasi bé, no és tan fort així com ho dic, no es diu bé. Però diu que tot el diu cristià, eh? Sí, sí, les putes ara fan igual. El que s'ha de fer és donar-se confiança en allò que és teu. Exacte, i aprofundir-ho. I aprofundir-ho per la seva pròpia via. Per això ens hem entretingut tant, a veure com ens vam entretenir la seva via. I això és el que dic jo sempre en les assemblees. Hem de donar confiança en les petites assemblees, en la gent. Necessitem pedagogs per donar la confiança al poble. El dia que el poble assumeixi la confiança, no hi ha qui el fari. És que no hi ha poble, hi ha una massa dirigida, no hi ha un poble, i no té confiança en si mateix. Exacte. Però és curiós perquè aquest dient, per exemple, sí que no tenen cap problema per incorporar coses a les condicions. Bueno, però això és al revés. Això també jo ho dic a la inversa, per nosaltres, però per ells, a la dreta. És a dir, que la seva religió hi integrin coses, que nosaltres aquí a Catalunya, per exemple, integrem coses d'Andalusia, o integrem coses ara que venen del Magreb, i això no està malament, això està a la mar de bé, però té d'haver un tronc central propi. Si no hi és, es fa un mal enorme a tothom, els que venen i els que es queden, els que són dintre i els que venen de fora, tothom és un perjudicat. Surten societats horribles, com són les americanes, que són totes de l'Ubió, no hi ha que ningú creu en res i tothom va per la seva. I a veure qui té el cotxe més gros. Melting. Què? Què has dit? Melting pot. Melting pot, exacte. Exacte. Està clar que des del triomf de la raó hi ha una gran regressió en aquest sentit de l'espiritual, però alhora està venint una gran revifalla. Jo crec que tot això revifarà per tot arreu del món. És massa fort tot això. Està revifant. Va revifant. És a dir, al Brasil es fan assemblees de profètiques d'aquest tipus, com les de Samuel, de 500 persones. I la part més profunda la fan amagat. És a dir, fins a les 12 de la nit accepten estrangers, però a les 12 de la nit s'endinsen dins de la selva i no volen estrangers. I no se sap què passa. Els acadàmes. Hi ha alguns catòlics. Això ho sap molt bé el Jean-Luc Herbert. El Jean-Luc Herbert ha estat en diversos llocs d'aquestos i és un home, és un antropòleg que s'hi fica molt en les coses. I diu que a mi em va donar inclús una llista, que ja l'he perduda, però la vaig enviar a la meva germana quan va anar a la illa Margarita, perquè li vaig dir que busqués això. No, em va entendre mitges la meva germana, perquè és massa fort el que jo dic, no? I tarannà, no? Però, de tota manera, doncs, em sembla que li vaig donar noms i escrits, títols de llibres de catòlics, acompanyats catòlics, que estan intentant entrar en aquest món. El Botei, per exemple, ho feia bastant amb els gitanos i ho va fer bastant amb els indis aquells d'allà dalt, de Querétaro, que és on estava ell, no sé com se deia, Macuní, penso que es deia, allò que n'estava ell. I allà va estudiar-se tots els déus aquests asteques per tornar-los a recuperar i tot això, no? Un llibre preciós, és fabulós. I no és estrictament religiós, és una novel·la que està feta per un hongarès que es diu Laszlo no sé quantos. Laszlo Szilágyi. Szilágyi. Que es titula El dios de la lluvia llora sobre México. La El dios de la lluvia llora sobre México.
s'impreixi un altre llibre. Oh, és una persona que estem dient, eh? És un senyor que se submergeix en el món de la religiositat d'Esteca. I sí, sí, si entregues, quina edat? Bueno. Oh? La Hostilai. Jo vaig llegir a la presó aquest llibre, a Carabanchel. Va molt bé, la presó, per això, que està allà. Bueno, company, moltes gràcies per haver estat aquest curs. Si falta 3 o 4 minuts, però avui... Avui hem parlat de la Glòria i dels nens. Jo l'altre dia, mirant un nen, vaig fer un petit escrit. Us donaré una còpia per si la voleu. Us agrada? Volia acabar amb això de la pau, el príncep de la pau, que comença a venir un Masia, a saber si algun dia hi és. I no sé si algú recorda la sardana. Què és? És una petita poesia, digue-li com vulguis, un passat. Espera't un moment perquè està repartint una altra cosa i no t'escolta. Ja, ja. Espera't un moment. He acabat, perdó. A veure aquest, llegir-ho. Tot observant un moment. Guardeu-ho, ja ho llegiré. Això és un llibre. És que era. De tant en tant. Jo l'espero. Jo parlarem, Manel, amb tot allò de la música. Això no... Això no... Això és el que tu dius. Sí. Ah, bueno. Que no vol dir que s'ha de posar Manuel García. Ni que hagi d'agradar, ni que sigui positiu ni negatiu. No, no, està molt bé, el moment de tants moments. Tu fes la teva, que és una mica diferent. Ja la veig, ja, ja la veig. Aquell compositor no tinc de les partitures de teu fill, no n'hi ha cap. Era més intèrprete, no hi ha cap. Un grup familiar d'ella que era... És el que tenia el llibre d'en Lluís Miret, que ja us ho deixaré. Sí que m'interessa. No, i a tot, les tres, mira, me'n vaig dir les tres maneres i les tinc. Escolta, no te matia l'autor d'aquest llibre. Com diu? Bueno, és que jo em va fer molt temps, jo llegir-lo, Lluís, la Pere Sardana. Què passa? La teva sardana, jo estic fa molts anys. I què passa? Doncs que un món de pau és el que tu acabes, no? El cor dels pobles, de les ciutats, al mig de la plaça, així vull que sigui la meva pàtria. Així assumir la companyonia universal de tots els homes. La teniu, això? La teniu? Tots fem poemes, tots fem poemes. Això és l'altra vegada. Això va tu, aquest poemes. Sí, sí, els nens. Això què és? No, això és de tu. La sardana, sí, ja fa temps que... Ara què? Ah, la tens? No, però això és de bonic, no. Jo vull una, també. Jo vull una. De bonic, no. També. Sí, jo vull una, a veure si me'n recorda. Moltes gràcies. Si et torno a recordar el moment. No, fa 20 anys que ho has fet, Lluís, això. Una clienta meva. Mira, 1976. Una clienta meva. 30 anys, ja. Sí, sí. Sí, és clar. Copiat amb aquest paper tan molt bé, moltes gràcies. Us han posat a fer, la propaganda, us anuncio que aquest senyor és un gran músic. Sí, sí, això és molt important. Ai, la sardana. El Salvador Brotons, el coneixeu? Doncs el Salvador Brotons ha agafat aquest text meu i n'ha fet una composició. Quines coses, a més. No ho sabies que era. Aquí està en català, aquí està en pronunciació, que es diu fonètica, perquè la gent d'altres països pronuncien el català bé. Aquí està en castellà i aquí està en anglès. I ara ve la música. No sabies que passa a cantar-la. Sí, que seria capaç. I el portava. Un moment, deixa'm acabar. Això es fa perquè aquest estiu es troben a Barcelona, cada any es troben en un lloc diferent, una entitat de corals infantils i juvenils, una trobada de corals, que es diu Europa Canta't. És Europa Canta't. I aquest any es troben a Barcelona. Aleshores, cada un canta el seu repertori. Llavors, cada vegada que es fan una convenció d'aquestes, fan una cançó nova,
que és igual per tots, la prenen tots i la canten tots junts. I llavors li van encarregant al Brutons de fer aquesta cançó i el Brutons va agafar el meu text i va fer aquesta cançó. Aquesta cançó la cantaran gent de tota Europa aquest estiu. Ja bona, bona, bona. A Barcelona, no sé exactament on. I fa que més maco, eh? Sí, sí, és per marcar, eh? No, és que això, aquest escrit, no sé si el Manuel a la seva poesia dirà el mateix. Manuel, no sé si dius el mateix, però jo això em va sentir sol. Sí. Això ho vaig fer peu dret davant de la presó model de Barcelona, que una gent de la sardanista de Sants celebraven el dia de la sardana de Catalunya a Sants, aquell any. I em van demanar que escrivís una cosa per llegir-la allà. Jo estava a la presó, no podia moure. I llavors doncs, li vaig escriure això, i vaig, mira, aquí estàs, i demà, no? Amb una fulla de llibreta. Demà i l'altre, sí, sí. I jo la tinc fa molt anys. Doncs jo, mira, també. I va sortir, això que diu rodona, que la sardana rodona, la poesia també va sortir rodona, perquè no hi ha ni una correcció. Ja, és a dir, això va sortir sol. Mira, i doncs, quina gràcia. Jo llavors et portava el manuscrit de l'avi del Carles. D'aquests, de l'època de la Renaixença, dels pianistes, i que era un preu per ella. I això, el meu sogre era dibuixant, i a més és un manuscrit amb els dibuixos que el porta perquè la llegeixi. Això és un noucentista, que dius, crec que són noucentistes. És un escrit. Bueno, és 500 planes de la sèrie, però com que he sentit tant a Catalunya aquí que ell has estat dibuixant, jo sóc una mica... Bé, hi ha un trosset només, un trosset. Diu, valga'm Déu que més d'hermosa, nostra dansa a la sardana. Me fa veure el camp de blat quan es tracten de segar-se. Encesa roselles, entra el ros blat escampat i ses daurades espigues al veig del sol d'enxelar-se. Marca el ritme al tamborino, flaviol refila i canta. I al compàs de ses cantúries es mou en ritme i palmada aquell mar de roses testes i barretines de grana, tot trenant i destrenant, l'hermós ball de la sardana. Això ell explica tot com va, però no és aquest el, perquè ell tenia aquí només 19 anys i era dels que, no al mig de la vida, sinó al començament amb el puny, eh? I aquí acaba dient, costums plens de poesies, costums de ma dolça pàtria, costums de ma Catalunya, feu aquí ben llarga estada, que si és forta avui la tempesta contra eixa terra congregada, si aterrava-la en la sort i destralejar les branques, alerta estem catalans, els que estimem a la pàtria. Venerem nostra bandera de sang quatre cops barrada. Aixequem-la sobre el cor, ben sol, sempre i ben alta. Com tresor d'altíssim preu, guardem nostra hermosa parla, que és per un poble la llengua com per la vida l'ànima. Conservem nostres costums, nostres fires, nostres danses, i mentre es quedi un sol pic calent i sang catalana, mentre hi hagi un cap que porti la barretina sagrada, aixequem amunt els cors i amb les mans ben enllaçades. Al redós del Pirineu, ballem sempre. Molt inspirat. Vull dir, té més coses, naturalment. Té una que és... Això és el començament. Després, quan té a la pàtria, aquí està el 1800, penso 80... Més de 100 anys. Sí, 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 mira, aquí tinc. Mira, això és el manuscrit una mica, us he dut el brindis, però... 1887. Sí, ho has escrit. I aquí els dos ramats... Això és el Carles Soldevila. No. L'avi del Carles, el meu sogre. Ah. I ho he posat, Joan Batista Baró, perquè si hauries... T'ho llegeixo i després t'estudieixo, perquè és inèdit. Joan Batista Baró? Baró, sí, és l'avi del Carles. I el que dibuixa és el meu sogre, el que li va dibuixar. I això és el que dius tu de l'avi, que ens vas fer entendre, que jo, al venir aquí, he donat més importància a coses que tenia, que no els tenia. Aquestes són unes, no? Perquè això és la història. De totes maneres, també em vaig donar valor tant a mi, perquè vinc d'uns avis que es deien de Cal Cabré, vinc de... que tenien cabres, que tenien... En canvi, la meva àvia era del mar, i l'altra, doncs, era de... era pagès. I llavors, quan s'hi sentim tot aquesta barreja, llavors sóc això, i aquests són els més, però bueno, he anat descobrint moltes coses, i en elles us deixaré aquí, que deixaré dos llibres fotocopiats, perquè en Millet i l'heu de llegir, jo li donaré amb ell, en Lluís, tu que sou el futur de tot això, i aquest avi doncs era de llavors, és de tota aquella època, que tu també em vas explicar.
explicar, que eren pianistes, és veritat, eren molt refinats, eren un esperit de la pàtria que aquí estaria posat moltíssim, però que es va dissoldre. Llavors, voleu dir com el Maragall doncs, també té el gran disgust. I com el Maragall actual ja no té cap disgust. No, jo també m'ha de llegir. Mira, aquest llibre que us deixaré del Millet, vaig llegir a la tomba, del Maragall, i no el tenien, els hi haig d'anar a portar. Sí, amb la Maller. Doncs li vaig llegir, no el tenien, i m'han dit per favor que el porti, no el tenien aquest escrit. Quan ell va morir, quan va morir Granados, com ell s'expressava, amb música i amb llet, i amb esperit, perquè tot és esperit. Llavors es veu que hi havia una renaixença d'això que després censurava. Jo us ho deixaré, us donaré una petita, una mica d'uns tasts, i jo portaré el llibre perquè sapigueu una mica. Jo no he pogut venir gaire aquest any. Avui venia preparada, eh? En Llongueres, en Llongueres és el que li fa, no hi ha problema. El llibre ho trobareu també? Ah, en flor. Això és un problema de... del trencament de les solucions i del traspàs. Una mica idea que va poder reflexar. Si el Pau diu, no li t'estingi l'espíritu santo. Vigileu que no estingi l'espíritu santo. La nissaga, la successió. La successió de l'espíritu. La idea d'aquest petit poema. Perquè és molt difícil que del no esperit surti l'esperit. El no esperit tapa l'esperit. I costa molt que no sigui espiritual. Doni pas a la gent perquè es pegui la ceguesa i sigui espiritual. Això s'ha de fer espiritual a espiritual. Si és espiritual, no espiritual, però de la inversa és molt més difícil. Això ho dius en Pau. És el Millet, però ja ho veureu. I després d'aquí hi ha unes quantes coses que també estan bé, però no són del Millet. I això és el que va fer el meu fill. Avui he fet la repartició de premis, avui. El meu fill, quan va morir el seu pare, que ho vas parlar l'altre dia, i és veritat, no l'hem trobat, però això ho va construir-ho ell a la nit, tallar-ho, fer-ho i escriure. Home, va resultar. Que també era sempre volat, no? Aquest ho va construir. Vull dir, perquè hi ha manera... Una mica que l'han reproduït. Sí, és que la fotocòpia, perquè això es va quedant sense cent. Aquest te'l dono, te'l pots trencar. Tot això... Ho trencar? Sí. No, d'això, Lluís, igual que això, perquè tampoc ho veig perquè t'ho contemplis, però és inèdit, és inèdit. Ja vindré un altre dia. L'Estel, bonica, eh? Que clar, que sí. Moltes gràcies, eh? Jo, Lluís, quan vingui, i els dos Lluïsos, que seran, ell és ara el mestre i ell és l'alumne, no? Doncs que ho hagin llegit. Ho deixaré. Ui, que hi ha molta gent. Sí, mira això. I molta riquesa oculta. Les arques, hem d'obrir les arques. Hem d'obrir les arques de l'Aliança. Ho tinc guardat. Hem d'obrir les arques de l'Aliança. Ho tinc guardat a l'Aliança, sí. Però té cap de res. No en tinc ara. Doncs mira, i tampoc, jo he vingut aquí a cercar l'esperit que vaig fer, que el tot l'enterrament de res va hagut de venir aquí. I ho vam dir aquell tarda, i em va parlar de la gota. I aquell moment que t'ho dic, penso que el profeta, o aquest esperit, a vegades el veig, a vegades bastant, quan parleu de la Catalunya i aquí fort, i penso, ai, no ho sé, però aquest dia m'he semblat que voldrà millor, però... dintre d'aquell mar, aquella gota dintre, la gota aquí era tot, no? Bé, moltes gràcies, jo vaig venir per això. Vam venir amb ell també, ell no va conèixer. Vam fer el primer curs amb el pare, aquestes pujos i mig. Bé, això... Va, posat els pares de curs. I això, doncs... Gràcies per tot. No, gràcies a vosaltres, perquè a mi no ho veig molt. I bé, aquests són els profetes. Segueixen que tenen vida, que tu vas donar... Té un arc a 7 segons. Sí. Sí, jo vaig guardant. Sempre anàvem a jugar. Quin profeta has conegut tu viu, Lluís? Molts. Algun que t'hagi inspirat de tu directament viu o no? Molts, però n'hi ha un que és impressionant, que és el Francesc Botell. Sí? Des de molt jove, des de molt jove. Però molt, eh? Un dia ja us llegiré un escrit que tinc sobre el Francesc Botell. Francesc, què? Botell. Francesc Botell. Francesc, germà de l'Olo.
Jaume Botell, que és regidor de l'Ajuntament de l'Hospitalet. No el coneixes? Pues jo la tinc, la Sardana, aquesta. La tinc en música, eh? El Carles em gravava. És de l'Esquerra Unida i el Tornar. Però ara, no sé si gravar, no sé si es pot dir, es pot dir la mecànicament. Sí, és l'Esquerra Unida i el Tornar. Tenia que haver fet. Ah, és tio, perquè no. Què? No. És la Mariana. Aquells que van ascendir per l'esquerra, que hi havia el Luquet. I mentre jo parlo, doncs es va sentir una cosa. Però el meu amic és el seu germà gran, que és mort, acaba de morir fa poc, ha morit a la mort a Mèxic. Francesc, el Botell. Sí, quan ja em diré. Botell. Sí, va, 30. Amiga, crec que no. 3204 també és el Botell. I llavors el Botell és 4.5. És un gran escriptor. Té un llibre que aquí només tenim, sembla que només tenim aquí una fotocòpia de trossos. Tenim fotocopiat aquest llibre, que ho escriuré abans de ser profeta, quan era poeta, que es titula no sé quantos, centres noms, no sé quantos, i Arts Arruent, un llibre de poesies. Escrivia d'una manera meravellosa, però va renunciar a ser poeta per ser profeta. Sense dir-ho. Aquest es va dedicar molts anys a gitanos, va prendre un idioma gitano. Va transformar la liturgia catòlica en liturgia gitana, sense permís de Roma. I els gitanos el van estimar tant que el van considerar que és gitano, que no fan mai un paio. Sí, era més gitano que els gitanos. Ja, però la gent sap el que es fa. Sí, la gent sap el que es fa. Allò que deies tu abans, eh? Les assemblees de donar confiança. Bueno, bé. Totes les coses comencen per una petita llavor. El regne del cel és semblant amb una llavor. Un grau de constància és el més petit de totes les llavors. I per què? Perquè el tipus que estava tan entusiasmat. Ja està tallant per tu. Sí, jo també. Però és igual, ja reneix. Això és un serapiós. No encara ens hi ha de ser tan reneix, però... Aquesta guerra. Estic pensant. Això se diu el desert, es diu la nit. Mística sempre hi passa, això. Quina guerra va dir? Jo ara veig una guerra que vostè de Déu. Però és que hi ha gent bo, també, perquè quan més en deixo anar... Més menys que la història. Tinc àrtica, mireu. La sequedat, el desert. Tot això és una etapa mística, tan important com l'emoció. I el 17, i l'any 17 va començar la revolució russa. No, jo sempre, però ell escriu una mica molt abans. Els anys 22. Ho escriu una mica molt bé. La gent té ganes no assumir responsabilitat, això em fa una mica. I no te'n recordes, però el dia passat em parlava d'Elies, que estava cansat de viure, que no podrà ser tot un arbre, i va dir, senyor, mi amb la mort perquè ja n'estic dit. Oi que no has arribat encara, això? Sí, arribaràs. Jo crec que ho he parlat alguna vegada. Passa que això no es té per què ser només un, això pot passar diverses vegades. Com que no està il·lumina, sí. Sí, senyor. Suposo que sí, és que després un pensador... Ja pots estar contestat per dos. Un pensador, després, quan ja està el ventre i ho fes despert, torna a passar el segur. Un pensador, acaba el cel. I quan torna a viure el toal, en general, quan un baixa, és perquè la pujada ha sigut en fals. Hi ha un defecte de pujada. No és que sigui totalment cuenca, però hi ha un defecte de pujada. Això és el que s'ha d'observar quan estàs baix. Com he pujat jo perquè ara estigui baix? Buscar aquests punts concrets. Si has adaptat molt la paraula. Jo ho sento que si us això us sento el cos. Però no el trobo. Perquè no sigui per si no va fer que serà clar. És el que sigui que hem de dir. És el discurs que va fer